Llavors són les 10:30. No estic preparat per el que farem avui. Però el que farem avui vespre. I no sortir de festa. Ok, vámonos a Tomos. Vale, lots. Som a dia 2 d'agost, vale? I anem a fer algo. Anem a fer una excursió, vale? Que se diu Es Llucapeu, vale? Consisteix en una excursió que va des Bar Güell, un Bar Güell que està aquí, vale? Bueno, ja a Palma ciutat, i se'n va fins a un santuari de Lluc. I crec que són, ho hem mirat en Google Maps, 42 quilòmetres caminant. Evidentment, ho preparen una ruta, però són 9 hores caminant, poso Google Maps, però no, crec que és menys. Jo ja ho he fet 2 vegades. Ho he fet 2 vegades i és veritat que no estic preparat. Estem aquí en Naina. No estem preparats, però ni un poquet, o sigui, zero conscienciada estic jo. Veuràs tu, això és el mític que has de fer fora pensar. Si t'ho penses ja no funciona. Ja no funciona. No, un cafè i pa dentro, i a tomar por culo, tio. Així que... La cosa és que se fa de nit, en plan, comença a les 11 de la nit i acabes damunt les 8, que ja és de dia. Exacte. I així no fa tanta calor. Exacte, clar, perquè això fa molta calor ara i això, us anem a Fas Dorsal i anem a la línia de sortida, que és el Bar Güell, i a començar aquesta aventura, tu, mare de Déu, no estic preparat. Enric, saluda. ¿Qué pasa, amigos? Estamos aquí preparados para correr. Habla en castellà, Enric, no m'afatis. Ara estem preparats aquí per començar la carrera, anem a cercar els dorsals, les camisetes, a veure si tenim un pot de sort i molt les regalen. De les 10, quan estàs preparat? Estic preparat fins a les 7, més o menys. Fins a les 7? Els isquios, no sé si m'ho contaran. Sí, contaran. Vale, i el més graciós de tot això és que estem amb un amic meu de Bèlgica, que està, bueno, perdudíssim. Reptilian! You want to say hello? Those who will die greet you. Vale, tenim nous integrants en el grupo. Alberto, ¿cómo te trobes? Primer kilómetro, este es mi primer kilómetro, me llamo Alberto. Dolor de rodilla, dolor de peroné. Mal, no puedo más. Alberto, ho superarem. Yo creo que sí. El segundo kilómetro es mejor que el primero. Siempre. Segon integrants, la Clara Lledó. Et sou bé? Clara, com estàs? Muy bien. ¿Sensacions? O sea, estoy fresca, me siento bien, 10 de 10. 10 de 10. 10 de 10. Jorge, ¿cómo estás? Bastante bien, me metí un paracetamol de 1 gramo antes de empezar. Para ir un fino. Tengo hecho todo y es cuenco, pero bueno, acabaremos. Hòstia, tio. I ja està, a tope, lots. Veurem què tal abans, això. Ai, no veo. Es que no ho entenc, tío. Me quiero ir a casa, o sea, ¿qué coño hago aquí? Es que no entiendo nada, o sea. Vale, o sea, el problema és que duim 3 hores i duim 12 quilòmetres. Això no m'està quadrant una puta No, es que vamos a llegar a las 11. No puedo hacer nada. Clar, però és que no té molt de sentit perquè duim 3 hores, 12 quilòmetres. A les 5 des de matí, ara són les 2, no? A les 5 des de matí em donen 24. La mitad exacta. La meitat. És que és impossible, tio. Estem a Santa Maria. 12 kilómetros, ¿bien? Bien, yo estoy bien. 20 kilómetros. ¿Cómo estás, Clara? Pues estic bastant bé, la verdad. He de dir que me fa un pot de mal s'ungla dels peus drets, perquè el secó sempre se me cau. També jo crec que ja balla, però tot en rei. Vale, 20 kilómetros. ¿Y cómo en queden? 28. Tio, Bueno. Les mates no estan clares. No, les mates no estan clares. Ho veurem quan arribem. Reptilian. Yeah. How are you doing, man? I will not answer. I will not have a good time until I finish this bag. Then ask me again. Okay, You have good. work to do. I have work to do. Anem fent, lots. Els ànimos estan així.
Lots, són les... What time is it? 5:30. Són les 5:30. Estem arribant de Sauva, que és el penúltim poble abans de pujar a Lluc. I és que m'estic sobant. Mira, a lo darrere és un carrer, és una carretera totalment obscura, sense llum. I és que t'ho juro que vaig fent tesis de que m'estic sobant. Però bueno, ara arribam. Pensi que anem un poc, menjam alguna cosa i acabar, perquè no vull més, tio, no vull més. Però bueno, a tope! Making the queue for the coffee. Tinc una cosa, no avituallamiento per cafè, perquè és que no puc més, tio, m'estic sobant. Sí, em puc obviar un croissant, però és que t'ho juro, el cafè és molt necessari. Tot i que passam el risc d'haver d'evacuar, però jo me la juc, la veritat. Així que res, estem a Sauva, són les 5:30 i cap a Caimari. Se viene. Bueno, lots, acabant de passar Sauva, el cafè ha ajudat que flipes, i ara estem anant a Caimari, que ja arribam, i ja està sortint el sol, i està bastant guapo, la veritat. Però no segur, amb les càmeres que tinc, no puc gravar. Així que res, arribarem a Caimari preparats per la muerte de pujar, tio. Així que a tope. Hem perdut la unitat del grup, però bueno, ara ho trobarem. Així que a seguir. Alberto, ¿cómo estás? Me han salido 5 ampollas nuevas. La cosa que decía en el talón que me dolía era una ampolla. El dedo meñique era otra ampolla. Me han salido ampollas donde no sabía que podían salir ampollas. Bueno, lots, estem a Caimari i ha començat la festa de la pujada. Vale? Ara ja està, ha sortit soleat, un poc. I res, comença la festa. Algo més a dir? Come on! Cap amunt! 35 kilómetros. Sí. ¿Ves? Bueno, lots, com veus, ja hem passat lo pitjor. Ara ja estem a l'altra part de la muntanya i només ens queda arribar al santuari de Lluc i ja està, en lots, estem ja. Nunca nos quedaría. Ho tenim, lots. Estic rebentat. Official time, el 8 de matí. 8:0 algo. Però ja hi som. A tope. Oi! Luis. This hurts, dude. Amazing. S'ha acabat. Estem rebentats. Hem arribat a les 8:10. I s'ha acabat. Estem rebentats, morts. Ciao, tio, ciao. Bona nit, lots. Vinga, s'ha acabat. Vinga, lots. Adeu.